Volem resoldre un sistema d'equacions amb dues incògnites pel mètode de substitució. Per fer-ho, primerament, aïllarem una de les incògnites a qualsevol de les dues equacions. Triem, per exemple, la primera equació i aïllem la variable x. Per fer-ho, passem el terme 2i de l'esquerra, el passem al costat dret, canviant el signe, i el 3 que multiplica la x el passem dividint. El segon pas serà substituir a l'altra equació. És a dir, allà on tenim la x, posem l'expressió que hem obtingut en el primer pas i la posem entre parèntesi. Ara ja podem resoldre aquesta equació de primer grau que ens ha quedat amb només una incògnita, la y. Per fer-ho veiem que tenim 6 entre 3, que és un 2, que queda multiplicant el numerador de l'expressió. El resta de termes els deixem igual. Eliminem el parèntesi, 2 per menys 3 menys 6, 2 per menys 2i menys 4i. I el deixem els altres termes, menys 5i igual a 12. Passem tots els termes que tenen incògnita al costat esquerre de la igualtat i els números als valors a la part dreta. Agrupem, menys 4i menys 5i igual a menys 9i, i a la part dreta 12 més 6, 18. Ara ja podem aïllar la i, passem al menys 9 que està multiplicant a l'altre costat dividint. 18 entre menys 9, menys 2. I ja tenim el valor d'una de les incògnites, la i val menys 2. Finalment haurem de tornar al primer pas, on havíem ja aïllat el valor de la x. I només caldrà substituir el valor de la y que havíem trobat menys 2 en el seu lloc. Menys 3 menys 2 per menys 2 dividit per 3. Operant ens queda menys 3 més 4 dividit per 3 igual a 1/3. Serà el valor de la x. Ja tenim les dues incògnites resoltes. La x val 1/3 i la y menys 2.